Benvinguts una setmana més al nostre programa En Companyia. Avui tenim la presència de Vicent Garés Timor. Ell és un jove historiador que recentment ha bastat el títol de doctor. Doctor en Història, ha presentat la seva tesi doctoral. Així, vaja, és un exemple d'allò que va ser un doctor en història el que ha de fer. I bueno, des de ací Grup Televisió li donem la nostra més sincera enhorabona per aquesta màxima qualificació per part del tribunal. Vicent, enhorabona i benvingut. Moltes gràcies. Vicent, una tesi doctoral titulada Grups de poder i violència social en una comarca valenciana, la Ribera del Xúquer, 1523-1585. I jo et pregunte, anem a veure, Vicent, tu vas a fer una tesi doctoral i per què tries això? Per què trie este tema? Doncs perquè va haver un professor de la Universitat de València, quan jo estava en cinquè de carrera, em va dir, mira Vicent, tu creus de la Ribera podries fer això, podries treballar sobre violència, sobre bandolerisme, en la teua comarca, en la Ribera del Xúquer, que ja va començar a estudiar-ho un historiador que malauradament ha faltat, que és Sebastià García Martínez. Aleshores, el que em va dir aquell professor, que era Manuel Ardit, és que continuara un poc el treball que havia dut ja a terme Sebastià García Martínez. I la veritat és que crec que això li haurà passat a tot el món, no? Li haurà passat que tens un professor que et motiva, que sap dur-te, no? Sap enganxar-te, i al final et du però on ell vol, no? I això és l'inici, realment va començar d'això, va començar sent un treball de classe, o me va voler enganxar per un treball de classe, i després es va convertir en tesi de màster, que va ser les primeres passes que vaig fer sobre el tema, i anar acabant ja tesi doctoral. És anar creixent, no? I quant de temps has tardat en gestir? Sí que, evidentment, sé que te n'has passat un poc, no? Però vaja, te n'has passat per lo complex, no? que és el tema, i després a lo millor la pandèmia pel mig també ha donat algo a favor i algo en contra, no? Sí, la veritat és que he tardat vora una dècada, que es diu pronte, però cal patir-ho. He tardat vora una dècada, o sense el vora, en escriure-ho, i la pandèmia ha tingut coses a favor, sobretot que m'ha permès tancar-me a casa i escriure moltíssim, però també coses en contra, que cada vegada que volies consultar algun document, que tenies algun dubte de les anotacions que havies pres del document, l'arxiu estava tancat, sobretot el 2020. Després ja van començar a obrir els arxius i ja hi havia major facilitat per accedir novament als arxius, però sobretot al principi els dubtes no es podien resoldre i això és una cosa negativa. Però la part positiva és que, clar, com que tots estàvem en casa, mentre tot el món no sabia què fer, estava veient sèries a Netflix, estava, no sé, avorrit, i jo estava cara a l'ordinador escrivint. Una cosa la tinc clara, és a dir, tu no vas veure el canal Cocina, és a dir, tu te vas dedicar a escriure la tesi doctoral. Molt bé. Evidentment, ho acabes de dir, un historiador ha de veure en unes fonts fidelignes, no? I aquestes fonts són els arxius. Jo et pregunto, fins a quants arxius has tingut que anar per a traure tota aquesta documentació? Bé, com a anar, ben bé he anat a més d'una trentena d'arxius. Ara bé, aprofitar documentació dels arxius d'una vora una trentena, 28, 29 arxius, més o menys són els que he consultat per a, bueno, que m'han servit finalment per a poder escriure la tesi.
i podríem dir-ne que l'arxiu del Regne és el principal, no? I l'arxiu després del CIRE, que és un bon arxiu, són els que més han aportat a aquesta tesi, no? Clar, els arxius generalistes, com pugui ser l'arxiu del Regne, sempre aporten moltíssima documentació i en aquest cas, clar, l'arxiu del Regne concentra moltíssima documentació de caire criminal, com pugui ser, jo què sé, estem parlant de causes criminals, de la governació, de la justícia de València, de la Real Audiència, de molts llocs, no? De diferents tribunals on acaben anant a parar els casos de les bandositats o del bandolerisme riberenc. Anem a parlar un poquet de tota aquesta terminologia que apareix dins de la tesi, no? I sobretot del tema este, no? de la violència social, perquè tu revises la consideració del bandidatge fonamental com a un problema d'ordre públic en aquell entonces, no? Per què? Bé, és que, com he dit abans, Sebastià García Martínez, quan va començar l'investigació sobre les bandositats de la Ribera, allò que ell va dir que eren les bandositats de la Ribera, que en realitat eren les bandositats de la vila i contribució d'Alzira, ara ho sabem, gràcies a investigacions que m'han precedit, però jo crec, sobretot a partir de la meva tesi doctoral, en el que centra Sebastià García Martínez és bàsicament en les fonts, el que diríem les fonts de la repressió d'aquest bandolerisme. Clar, el que jo he volgut és donar una visió molt més ampla, donar una visió que més enllà de la violència cal estudiar els personatges o les persones que exercien aquesta violència. I per això me n'he anat a documentació de tot tipus. De tipus econòmic, per a saber si eren rics, si eren pobres, si eren classe mitjana, un poc la consideració econòmica. També socialment, qui eren aquestes persones que estaven exercint la violència. I sobretot me n'he anat també per a reconstruir les seues genealogies als arxius parroquials. En aquest sentit, fonamentals, com que els arxius d'Alzira no s'han conservat a nivell parroquial, malauradament en la Guerra Civil es van cremar, me n'he hagut d'anar als que he pogut, els que sí que estan, sí que es conserven. Per exemple, el de Guadassuar també se va perdre i jo he hagut d'utilitzar bàsicament el d'Algemesí i el de Carcaixent, que per a mi són els arxius parroquials més importants que n'hi ha ara mateix en la Ribera del Xúquer. I n'hi hauria que dividir un poc, no? Entre bandositats, bandolerisme, després bandoler, malfactor, fascinerós, és a dir, tota aquesta nomenclatura que utilitzes, com la estructures? A veure, l'estructuració és un poc complexa, però intentaré explicar-ho perquè ho entengues i ho entenga tota la gent que ens està veient. La veritat és que el bandoler, contràriament al que pensem avui en dia, si jo dic què és un bandoler, bàsicament el que tu em diries que és un assaltant de camins, no? En aquest moment, en el XVI i durant tota l'època foral valenciana, el bandoler en realitat no és un assaltant de camins, o essencialment no és això. És el que seguís a un bàndol, a una banda que normalment està comandada o està capitanejada per els sectors més benestants de la societat i que són els que estan lluitant pel poder polític, pel poder econòmic, per obrir-se socialment un camí d'ascens social, vull dir, de passar de ser del tercer estat a ser noblesa o a considerar-se entre, diguem, la noblesa de la població, si parlem d'Alzira o de qualsevol altra població de la Ribera. La veritat és que el que jo m'agradaria també, Vicent, és que centrar-hi un poc l'espai, l'espai comarcal d'aquell 1500 principis fins a 80, que és quan més o menys acotes, no?, el teu treball. Ixe espai comarcal
a nivell físic, polític, humà, és a dir, per saber què és el que teníem en aquell moment, com estava generat aquest espai? Uf, aquest espai, a banda, a veure, per a començar, aquest espai no és en si encara una comarca, o ara diríem dos comarques, la Ribera Alta i la Ribera Baixa, però en si no acaba de ser una comarca tancada, feta, com l'entenem avui en dia, no? Sinó que aquest espai està, diguem, a cavall entre tres territoris, bàsicament, entre tres grans territoris. Per una banda, el que és el terme general d'Alzira, que abarca des del Marquesà de Llombai fins a Alzira, passant per l'Alcúdia, Carlet, arribant fins i tot a Albalat, i després està la zona més meridional, que era la que tocava o estava sota la jurisdicció de la ciutat de Xàtiva, que és des de Sumacàrcer fins a Rafalguaraf, tota una mitja lluna, mai millor dit, perquè majoritàriament estava poblada per moriscos, i després al nord uns quants municipis que formen part de la contribució general de la ciutat de València, del Cap i Casal. Això seria un poc el que seria la Ribera Alta, no? La Ribera Baixa és distint, perquè la Ribera Baixa estava bàsicament organitzada en dos grans territoris, que per una banda és la Vila i Honor de Corbera, que agafava des de Fortaleny, Riola, Polinyà, per supost, Corbera, Llaurí, inclús en algunes èpoques Favara, i per l'altra Cullera i Sueca, que són la contribució de Cullera, o sí, la contribució general de Cullera. És a dir, és totalment distint, és una organització territorial totalment distinta a la que entenem ara, sí. Val, i sí que aprofundixes molt, no?, dins d'aquest àmbit sobre dos fets que van a marcar molt i al llarg de molt de temps dos poblacions, que són Alcúdia i Carlet, és a dir, els Montagut en Alcúdia i els Castellví en Carlet. Mm-hmm. És a dir, ahí es produeix una lluita d'interessos terrible, no? Mm-hmm. Sí, la veritat és que és un cas paradigmàtic, el de l'Alcúdia i Carlet, a la Ribera, a la nostra comarca, perquè la veritat és que des d'època de conquesta els Montagut havien rebut moltíssims territoris. Havien rebut des de, perquè es facin un poc els televidents, es facin un poc la idea, des de l'Alcúdia, des del terme de l'Alcúdia fins al Farb. Havien rebut tot aquest territori, incloent Carlet, no? I això al segle XIV canvia, perquè els Montagut o un dels descendents del Montagut es veu obligat o vol vendre Carlet, li la ven a la ciutat de València i perquè ell vol comprar-se altres senyories. Clar. Aleshores els Montagut se veuen un poc, els Montagut de l'Alcúdia es veuen un poc com que han perdut una part del territori, i ràpidament aquest territori que l'havia adquirit la ciutat de València el compra una família catalana, que és la dels Castellví, que són bàsicament la mà dreta del rei en aquest moment, i compren el territori i són nouvinguts. Els Montagut d'alguna manera veuen en Carlet el territori que encara sentimentalment és d'ells, i a partir d'ahí s'armen moltíssimes baralles per recursos, per desavinences personals. Estan barallant-se durant tota l'època foral. Intenten inclús el casament, no?, per a recuperar territoris, no? Sí, hi ha diversos casaments al llarg del segle, sobretot del segle XV, es produeixen alguns casaments entre els Castellví i els Montagut, però sempre que es casaven, com l'oli i l'aigua, vaja, al final no tenien descendència, fins que el 1558 decidissin com que
tirar tota la carn a la graella i dir així anem a fer-ho bé i anem a casar l'hereu de Carlet amb l'hereva de l'Alcúdia. D'aquesta manera s'acaben els conflictes i ja serà tot una mateixa casa i ja podrem viure en pau, sinó, perquè si no de cada dos per tres, ja te dic, els vassalls d'una part i de l'altra estaven barallant-se i això no podia ser. El que passa és que clar, el senyor de Carlet, el que se convertís en senyor de Carlet, que és Galceran de Castellví, és molt virulent, té moltíssims encontres violents amb la noblesa valenciana, amb senyories veïnes, com puga ser Alginet, té moltíssims conflictes i això impedís que pugui conciliar la seva vida conflictiva amb la seva vida marital. I per acabar d'arreglar, Àngela de Montagut, vaja, jo convide a qualsevol persona que realment vulgui investigar la vida d'esta dona, perquè era una feminista del segle XVI. Vull dir, clarament, es planta davant de l'home, li guanya els pleits, quan en teoria en aquest moment la dona era encara un poc, era la segona, no? Vull dir, el baró era el que estava, no? Allò del patriarcal, no? De la societat patriarcal, que encara a dia d'avui encara estem un poc evolucionant en aquest sentit, cap a una societat més igualitària, clar, en l'època foral ni pensar-ho, no? I esta dona no dubta ni un moment en plantar-li cara al seu marit i guanyar-li pleits, inclús un parell de vegades Galceran de Castellví intenta assassinar-la i no ho aconseguís, sobreviu al seu marit, vull dir, és que és de novel·la, la vida d'esta dona és de novel·la. Hi ha una part del que marca la tesi que a mi m'atrau, m'atrau molt, perquè cal reflexionar un poc, si hem de parlar del territori nostre en aquell temps, no pensem en el conreu de la taronja, hem de pensar en el conreu de la seda, en el que aquest territori estava ple de moreres. Aleshores, el contraband i el bandidatge i l'extracció fraudulenta de la seda és un capítol dels que més incidixes. Sí, sí, aquest llibre que tens tu ahir al teu costat és bàsicament sols del contraband de seda, bueno, vull dir, del bandidatge, com es lliga amb el contraband de seda. I això és molt fàcil d'entendre. Ho entendran de seguida els televidents perquè, vaja, la seda és molt cara, és un producte molt car, costós d'elaborar i després molt car de vendre. I havia de transportar-se sobretot a zones com Toledo i Castella, no? És a dir, dic Toledo perquè sé que allí hi havia molta fàbriques. Sí, sí, la qüestió és que la ciutat de València havia sigut durant la segona meitat del 15 i la primera meitat del 16 havia sigut la ciutat puntera en tot el negoci de la seda. D'ahir tenim edificis tan importants com la Llotja, no? A la ciutat de València. Però clar, ja sobretot després de les Germanies, el nucli gros comença a desplaçar-se cap a Toledo, que és, clar, és la ciutat imperial, la ciutat on està la cort, i és sobretot on comença a concentrar-se capitals importants que són capaços de requerir aquesta matèria prima, de demanar matèria prima que satisfà la Ribera del Xúquer i sobretot d'alguna manera atraure en més quantitat de diners, o sigui, vull dir, pagant millor al riberenc el seu producte, no? la fibra de seda. Per això se desplaça tot cap a Castella. Primerament era cap a València, després es desplaça tot a Castella. I el que deia, no? Un poc, el contraband està lligat a les classes dirigents, que d'alguna manera el que fan és utilitzar als seus inferiors, a les seues xarxes clientelars, a tota la gent que treballa per a ells, que d'alguna manera depenen econòmicament d'ells, per a dir-li, tu carrega així la seda
i porta-la a Almansa, porta-la a Toledo, a Granada, bàsicament a Toledo, però també a Almansa, a moltes ciutats i viles castellanes. I clar, per a poder defendre aquesta matèria prima, que és costosíssima, per a que se facin una idea dels televidents, diria que una lliura de seda, que són, una lliura de seda són 358 grams, venia a costar el que cobrava un camperol durant un mes. Clar, i quan porten seda a Castella, tota aquesta gent està portant, en alguns casos, tonellades de seda. O una tona, o vora una tona, qualcosa, això val molts diners. I com protegim aquesta matèria primera per a que no s'assalte ningú en el camí i ens la lleve, ens la lleve? Fàcil, jo arme a tot el bàndol, a tots els pistolers que estan al meu servici i els pose al voltant del carregament i ho porte de contraband. Tant si se m'acosten bandolers en tant que assaltants de camins, o se m'acosten guardes i oficials del rei, jo ràpidament, estos se tiren el, com la pel·lícula, no? Se tiren el mocador fins al nas i ràpidament trauen les pistoles, els pedrenyals. Això no ho hem dit, però n'hi ha una revolució de l'armament en el segle XVI, pedra foguera, que permet que les armes se disparen en el moment en què tu li apretes al com se diu, el gat? El gatillo en castellà, no sé. Jo ara no meix el terme en valencià. Però vaja, en el moment en què tu apretes, és el pedrigó o la bala, no? Llavors és una revolució armamentística que també es permet que siga una arma més precisa, una arma més adequada, que es facilita també això. I vull parlar també d'un succés que també has tractat ací i en un altre llibre i en altres estudis, que són els successos de Polinyà. Conta'ns què ha passat allà. Vale, a veure, els successos de Polinyà, comencem per explicar què és el que es provoca. El que es provoca a aquests successos són els bandos, les lluites de poder entre les oligarquies polítiques d'Alzira. Clar, com hem dit, aquestes oligarquies tenien, en molts casos, tenien a pistolers, a persones que els feien la feina bruta, sicaris, no? I en un moment donat, en 1544, comencen a haver morts d'un bàndol i de l'altre, i els que encara d'alguna manera romanen vius d'estos pistolers són acollits a Polinyà. Clar, però qui està darrere d'aquest acolliment? Perquè no és per casualitat que se'n vagin a Polinyà. Clar, com hem dit, les oligarquies alsirenyes importants són les que estan darrere de tot això. I bàsicament cal destacar a Don Manuel de Vilanova i Serra. Este Don Manuel de Vilanova i Serra és el noble més important de l'Alzira del segle XVI i per una banda és descendent de Jaume I, per la banda dels Vilanova, i per la banda del Serra és descendent d'Arnau Serra, que és el que va donar les terres per a que després edificara el monestir de la Murta. I res, aleshores estem davant d'un dels capistostos de les bandositats que està relacionat, molt ben relacionat, i amb vincles de sang amb la casa ducal de Gandia, en la qual cosa on s'acullen estos pistolers? En Polinyà, que és de la casa ducal de Gandia. Amb tan mala sort que el pillen, d'alguna manera, el virrei, els pilla i va a capturar-los. I en el moment en què va a capturar-los, tots els vassalls de l'aleshores duc de Gandia, que és ni més ni menys el després sant Francesc de Borja, es llancen contra les autoritats reials per impedir que els detinguin. I res, ahí s'arma una baralla prou grossa que al final se resolen que els oficials n'han d'anar
amb les mans buides, i és el virrei en persona el que es presenta a Polinyà amb un exèrcit per a reprimir. Però clar, en el moment en el que el virrei es presenta a Polinyà, ja allí en Polinyà tots els caps de família han pegat a fugir. I clar, es presenta el mateix Francesc de Borja dient que li han fet un agravi perquè li han envaït les autoritats del regne, li han envaït la seva senyoria i que això no ho poden fer. Finalment, Felip II, encara que el duc de Calàbria, que és aleshores virrei, intenta per totes les maneres imputar a Francesc de Borja, no ho aconseguís perquè Felip II acaba dient-li: mira, per tots els servicis que m'ha oferit la casa ducal de Gandia, així el que tens que fer és soterrar-ho i silenci, i s'ha acabat. Vicent, en aquella època que estem parlant també es produeix un fet que després, per un costat, és dir, la segregació dels municipis de Carcaixent, de Guadassuar i d'Algemesí, de la vila d'Alzira, se queden fora, no?, del terme municipal, es converteixen en poblacions per a la seva part. També produeix això algun problema de cara a ells, no?, perquè es queden aïllats i no és el mateix estar protegit que estar sols. No? Clar, clar. Jo el que vinc a defendre a la tesi doctoral és que el negoci de la independència, perquè per a Carcaixent, Guadassuar i Algemesí independitzar-se de la vila d'Alzira era un negoci, perquè estaven creixent econòmicament i demogràficament durant el XVI, però a ritmes accelerats, en poc més de, més o menys, de 30-40 anys, dupliquen o tripliquen la població. Això és una revolució demogràfica, bàsicament. Se podria qualificar d'això, encara que el terme és d'un altre moment. Clar, per això té la part positiva, que és la independència. Jo ara ja tinc un poder polític que el rei m'ha concedit, però també està la part negativa, i la part negativa és que en el moment en què se constituís el municipi d'Algemesí, de Carcaixent o de Guadassuar, els pobletans o els dirigents d'aquest nou municipi comencen a barallar-se també pel poder polític, tant a Carcaixent, Algemesí com a Guadassuar. Clar, durant el temps que havien estaven sota l'empara o la dependència d'Alzira, les potents, o les ben relacionades i potents famílies d'Alzira els podien, d'alguna manera, si feien algun tipus de delicte de sang, els podien emparar i parar a les institucions, parlant en uns i en altres per a que no els reprimiren. Però clar, el problema ve que quan s'independissin han trencat els vincles amb la vila mare, amb Alzira, i les oligarquies ja no es van a protegir, amb la qual cosa comencen a tindre una enorme presència a la forca, als cadafals, i comencen a reprimir-los moltíssim. Vicent Garés Timons, hi ha una cosa que sí que no em puc permetre més, i és parar el temps. El temps no el puc parar perquè això va en marxa i el temps se'ns ha acabat. Estaria molt de temps xerrant amb tu perquè és un tema, la història a mi m'atrau molt, i la història de la Ribera, de tot això que estem parlant, però la veritat és que ha sigut una conversa magnífica. He après molt d'aquella època, he après coses que no sabia, val? Gràcies a un historiador, gràcies a un doctor, per la qual cosa t'ho agraïsc. D'això es tracta, un poc difondre també la investigació, perquè no té ningú sentit que es quede tancada en els dos volums. Gràcies, Vicent. I a tots vostès, dir-los que si han escoltat, han vist el nostre programa, hauran conegut un poquet més de la Ribera del Xúquer d'aquells temps, de bandolerisme i sobretot de malfactors, i de no malfactors, perquè hi havia gent com hi ha ara, n'hi havia gent de tot.